Benvinguts tots a aquesta segona sessió del cicle de conferències sobre el debat i reflexió de l'administració de justícia a Catalunya. Avui tenim dues taules força interessants i força concorregudes en quant al nombre d'intervencions, amb la qual cosa no m'estendré gaire, simplement era el fet de, insisteixo, agrair-vos la presència i donar-vos la benvinguda. Ens adreçarà unes paraules la Patrícia Gomà, secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia del Departament. Gràcies, director. Bon dia també. Donar-vos com a director la benvinguda al Centre d'Estudis Jurídics, formació especialitzada. En tot cas, avui és el segon dia d'aquest cicle de jornades. La primera taula rodona que vam celebrar va ser molt interessant. Vam analitzar dret comparat i els sistemes judicials de diferents estats, des de molt descentralitzats a la màxima centralització. Vam analitzar el cas d'Estats Units, de Canadà, d'Alemanya, també d'Itàlia i d'Escòcia. I en tot cas avui, deleitosos de saber com seguim reflexionant sobre diferents necessitats que té l'administració de justícia. Segurament l'administració de justícia és una de les administracions més rígides i per tant que a vegades té més dificultats per adaptar-se a les necessitats i als usos socials de cada moment. I per tant avui sí que ja aterrem en el dret positiu, en el que és el nostre sistema judicial, i per tant amb ganes d'escoltar ponents que avui ens poden aportar molt de valor, una taula rodona amb molt de contingut i amb molt de coneixement. I també agrair la predisposició i disponibilitat de totes les persones que ens acompanyen a la taula, i la veritat és que tenim moltes ganes d'escoltar-los i esperem poder treure molt de suc a les seves intervencions, tot allò que sigui possible millorar des de la Generalitat en la mesura de les nostres competències. No tinguin dubte que farem tots els esforços per implementar millores, i per tant penso que és molt positiu replantejar-nos sempre quines són les necessitats de cada moment, replantejar-nos en funció d'aquest objectiu que és millorar el servei públic i intentar buscar un millor funcionament de l'administració de justícia, que tot i que té molt mala fama en alguns àmbits, constatant la realitat amb l'estudi de dades objectives no és tan dolenta. No? El que passa que l'opinió del ciutadà davant de l'administració de justícia, quan ell directament, persona interessada en un procediment, a vegades la seva opinió no té aquest punt de objectivitat, no? Perquè moltes vegades resulta perjudicada des del seu punt de vista per una decisió judicial. Per tant, valorant altres ratis més objectius, sí que l'administració de justícia, i l'administració de justícia especialment a Catalunya, funciona raonablement bé, tenint en compte els mitjans que hi aporta la Generalitat, que són molts. Nosaltres en destinem un pressupost de 500 milions d'euros anuals a l'administració de justícia des de la Generalitat, i per tant es tracta de poder també trobar la manera d'optimitzar aquests recursos, que mai són suficients, com en tots els àmbits de l'administració pública, però com que els recursos, vostès saben perfectament que no són il·limitats, es tracta de treure el millor amb els recursos que tenim. Doncs reitero, moltes gràcies als ponents per participar en aquesta jornada, i que tinguin una bona i profitosa taula de debat.